molts, moltíssims milions d'anys que la gent vivia com podia, més o menys igual que ara. Però tenien una gran sort, perquè no tenien de pagar vivenda, ni electricitat, ni gas, ni impostos. Menjaven de lo que caçaven i pescaven cada dia. Per alguns el peix se'ls era un somni, i dormien sobre les pedres en l'interior de les coves. Mai estaven malalts, perquè el dormir sobre llocs d'usos diuen que és molt saludable. No tenien problemes en el vestir, perquè no s'havia inventat la moda ni l'ensenyança del corte per correspondència. En fi, tenien resolta la vida, una vida sense complicacions, tranquil·la, fins i tot massa tranquil·la. Doncs moltes vegades s'avorrien com ostres. No tenien vídeo ni televisió, no podien veure cap episodi de Los Ricos También Lloran ni de l'Àngel Casashows. No podien anar al futbol perquè encara no s'havia descobert l'esfera ni el sistema de prendre el pèl a la gent. Però quan més s'avorrien eren els caps de setmana, sobretot els dissabtes, a la nit. Doncs no podien anar a la discoteca. I els diumenges perquè no podien cremar gasolina. I així, entre l'avorriment, la cacera i el rascar-se els panellons amb pedra pomes, passaven els dies. Fins que un dia... Escoltaven Ona Humida, que era la FM d'aquell temps. Aquesta va ser la primera interferència a la història de la ràdio.
Oh!
Després d'una comprovació, el bruixot arriba a la conclusió de que sols està sense sentit, conclusió que alegra a tots. En aquells casos, els metges d'aquells temps feien servir una teràpia molt senzilla, però també molt efectiva. Col·locaven les tres en ratlla. El bruixot no veia clar que un toqués per aquí i a l'altre per allà, i decidí ajuntar-los. Bruixot donà gràcies als esperits per haver-li dat l'oportunitat de formar el primer conjunt musical de tots els temps, i els esperits li contestaren així. Que traduït i resumit vol dir: la unió fa la força. Des d'aleshores i a través de milers i milers de generacions s'han anat formant infinitat de grups, bandes i conjunts.
Aquí poden veure els dos primers tossuts i fracassats de l'Homo sapiens, que després de molts anys i anys d'intentar pescar i de fer foc, no ho lograren. Cansats i avorrits, ho deixaren córrer, a l'assabentar-se per la ràdio Ona Humida FM de que feia molt de temps que s'havien inventat els llumins, l'encenedor i les canyes de pescar.